Estem ara mateix a l'entrenaments del Canet Futbol Sala, que esta setmana ja sabeu que tenim molta teca per fer una miqueta d'entrevistes al resum de la maquinària de l'esport del Canet Futbol Sala 82. Anem a sentir a veure què diuen als entrenaments. Sí, l'heu de passar, sí, no? Sí, vull que la fi. M'estan dient per xutar la pilota, la bimba, i ara que anem a explicar, que explicarà en David Sanz, l'entrenador de la categoria infantil. És que això ho hem de mentalitzar. Això estan passant. Torno a fer, sisplau. Quan hagi arribat al con, vinga. Vinga, ha de tornar. Sigue. Vinga, bloqueo aquí, va, bloqueo. Escolta, m'he explicat bé o no? Enteneu que he de fer la continuació o no? Sí. Vale. Ja, però això ho he dit vegades. Bueno, que esteu aquest el resum dels entrenaments que en David, que està entrenant a la categoria infantil, i ara mateix estan entrenant tàctica, joc, amb moviment del com va la bimba. Anem ara mateix a passar a una altra categoria, que la categoria d'entrenador del Dirat, que ja sabeu que sempre entrevistem en Dirat diferent el resum com va els equips del Canet Futbol Sala 82 de la seva categoria del Canet. Anem a com entrenen i una miqueta de bona qualitat d'aquesta. Que estem mateix a l'entrenament de l'equip en Dirat. Quin bon toc, Anem a fer una entrevista a un jugador que està... No sé què... No, a veure si expliquem alguna cosa. La categoria que juga, té un jugador crac. Què t'ha passat? M'he caigut amb el patinet. El catxis. Ara estaries entrenant aquest equip, perquè sí? Un coi. Quants dies estàs així? 10 o 11. 10 o 11 de vacances? Ai. Bueno, tu quina categoria entrenes? A l'Evi de segon any. A l'Evi de segon any. I tu quina posició te comunica l'entrenador? Quina posició te col·loca? De defensa. A defensa. I és molt fàcil jugar a defensa al futbol sala? No, jo crec que és el més complicat de tot. Explica'm. Perquè has de manar tot, bueno, sobretot el porter, i aquestes coses són importants. I tu com te dius? Joel. Joel, que avui està aquí veient els seus companys ara mateix, i tu quants gols has marcat? De moment, 10. 10? Sí, bueno, I quants partits porteu jugant? 11 o 12. 11, 12, un-i-do, tio, m'encanta que n'hi hagi cracs com tu. I com fa que jugues a Canet Futbol Sala? Des dels 6 anys. Caram, i has pres moltes coses, que sí? Sí, moltíssimes. Qui és el teu preferit entrenador, o no vols dir-lo? Entrenador? Sí. Ara mateix en Didac, perquè és el que Estàs con ells. em transmet més confiança. I en Didac és un crac, de fer entrenaments. Una altra cosa, i
A l'equip, setmana que ve, on jugueu? A Canet contra Montcada, Montcada, d'on? El pavelló nostre? El pavelló municipal de Canet? la nostra. Quina hora? No sé, però crec que és el diumenge. Diumenge. Vale, després ja comunicarem en directe que expliqui com va tot això. Bueno, que vols dir que la gent que s'animi a veure, que vingui a veure els partits? Sí, que són molt divertits i això. Perfecte. Vinga, maco, i endavant. I moltes gràcies, Que estem fent avui una miqueta de crònica com va tot el conjunt del Canet Futbol Sala 82 i el màxim és aquests nois que juguen, són una meravella. Veniu a veure el pavelló perquè us passareu pipa i com va tot això. I són cracs i estan fent una bona feina els seus entrenadors, com en David, en Dirat, el meu gran amic l'Adrià i tots els seus companys. Anem a veure la crònica que explicarà l'entrenador als seus jugadors. Anem a sentir en Dirat com explica els seus jugadors. Bueno, que els entrenadors tampoc no és molt fàcil, perquè si has d'estar ben concentrat al teu jugador, explicant la tàctica que juga i tot això. És la cosa més bona d'un jugador, que estigui atent a les paraules que diu l'entrenador. És un 3 contra 3 a la zona de creació, vale? I quan li foteu el pivot té defensa. Vale? Llavors el pivot no es pot tirar i finalitzar perquè no el defensa ningú. Vull que el pivot s'esperi les entrades. Que automàticament quan la bola va a pivot, vale? Hi hagi una entrada i hi hagi una entrada que la doni, sí? I finalitzeu. Si li dona, el pivot pot anar a segon pal. De primeres. Sí, quan el pivot deixa anar la pilota, vale? Pot anar al segon pal i finalitzar de primeres. Sí? A un toque. Deixa fer más Vale? de uno. Jo estic aquí de pivot, estic en lloc de pivot i ara diré qui està l'altre. Quan el meu equip està defensant aquí, em surto per no molestar. Vale? Ara dic alguna cosa. Que explica tot el punt joc, els entrenaments i també les tàctiques que juguen els partits de lliga. Jan, William i Nico. I l'altre equip és Lluc, Guillem, Marcel i Víctor. No, espera, ara no. Bueno, ja aquestes sèries són de pissarra, que tenen tots els entrenadors. Té una pissarreta petitona i que explica cada seu punt, el seu joc, el noi que juga al seu punt, que a l'entrenador que explica que es col·loqui cada partit. Ara mateix està posant els petos, els nois, que Vale? Nico, Rosa, cógelo de la mochila. i bueno, que tot això és la fase de fer un bon conjunt i amistat als mateixos jugadors i que estan preparats als partits, als entrenaments i tota la base del Canet Futbol Sala. I és molt important la comunicació que l'entrenador que explica al seu jugador. I així el nano està ja preparat per als partits de la temporada. Bueno, ja explicarem una miqueta de com va tot això. El Canet Futbol Sala, que està des de 1982, que està fundat. Som una gran penya, una gran família, tot conjunt, i la llibertat és els jugadors com les jugadores tenen una preparació física que cada entrenador que té clau per al nano, per a la nena, que es comuniqui bé al punt que es col·loca el jugador. I cada jugador pren la tàctica, el joc, a l'entrenador que ell explica.
I tampoc no, a veure, tampoc no és molt fàcil entrar a jugar a futbol sala, perquè el futbol sala és molt tàctic, toc i tècnic. I la base de tot un jugador, de la clau, és estar atent a les jugades i cada partit. El joc de futbol sala és 5 jugadors. I són 4 jugadors i el porter. Total, són 5. I poden jugar 25 minuts o 20 minuts. I cada minut és un món de cada partit i cada terreny i cada pavelló o cada moment que l'entrenador, que ell veu el ritme que té cada jugador. És molt maco que fer una bona qualitat del joc. Axel, digue'm una cosa, els nanos que entrenen vosaltres, en David i tu, com estan comunicats? A què et refereixes? Com juguen? Juguen bé? Clar que juguen bé. Juguen bé? Estan comunicats bé? Sí, s'entenen molt bé entre ells. I tu què fas? Pues jo ajudo el David, explico 4 coses i bàsicament això. I jugues també al sènior o jugues juvenil? Soc juvenil encara. I què? Com va? Anem bé, de moment, entre els 4 primers, crec que anem, i a falta d'un partit o 2. Sí? Caram, que és molt ràpid la lliga, o sí? Sí, està anant bastant bé, hem fallat alguns punts, però bueno, hi ha coses a millorar. I és molt fàcil entrenar els nanos? No, no és fàcil. Sempre has d'aprendre molt i sempre t'has de fixar en els millors. Jo em fixo molt en el David i en altres entrenadors. Estupendo. No t'ho vull molestar més i gràcies. Encantat. Vinga. És això, és la vida de cada jugador i cada entrenador que ells mateixos comuniquen. Anem a tornar a sentir. Amb la paret jo arrossego més frontal per generar aquest espai del mig, i a la paella, per estalviar-me temps, l'arrossego més cap a la banda, i aquí és on salto, perquè no pugui fer salt. Sí, el bloqueig, ¿vale? És arrossegar la defensa, però de 2 maneres diferents. Us fixeu en això o no? ¿Vale? Doncs això és el que vull veure sobretot, val? Us sortirà molt, la doneta que no sortirà serà la paret, ara mateix. Vale? Quan us aneu fent més grans, doncs potser serà més el bloqueig, però és la paret. Quan surten petits, sortirà sempre. Però ben feta. Toco i haig de tenir la paciència d'arrossegar i el canvi de ritme aquí per aparèixer. Vale? Ja està, no m'enrotllo més. Ens posem 2 contra 2 tot el rato, sí? Què li portaria? Bueno, ja sabeu que com juguen i les tàctiques, els jocs que fan, i és fantàstic, És un món i és molt, dona goig per les paraules que fan els nostres entrenadors i bueno, per això faig aquesta programació per destacar als entrenadors la bona feina, la bona tasca que estan fent cada dia al dia, entrenaments, pavelló institut pavelló, partits de lliga dissabte, diumenges, la base de tot, un equilibri molt important a nivell del joc, del futbol sala 82, al Canet, i bueno, és això. Moltes gràcies. Tot això que jo sempre, i aquesta temporada, que vull donar una abraçada a tots els entrenadors del Canet Futbol Sala, especialment l'entrenador, la junta, directiu, direcció esportiu, en tot àmbit general, socis, sòcies, aficionats del futbol sala 82, del Canet, de la nostra població, de la costa del Maresme, i meravellosament espectacular. Una cosa també que vull dir, en resum, cada partit, cada això, falta al Canet de Mar, falta un pavelló nou, un pavelló preparat, un pavelló per futur jugadors i jugadores que vinguin a jugar al futbol sala. I espero que comencin ja preparant aquesta manera de ser. Jo soc d'aquesta manera. A mi m'agradaria que faci el pavelló, que comencin un pavelló de sobres, va la zona industrial i al darrere, al costat de la piscina municipal, i espero que comencin les obres. Ja volem el nou pavelló municipal d'esports de Canet de Mar. Moltes gràcies a tots i a totes, tota la gent aficionada al món de l'esport,
El Canet Futbol Sala 82, especialment a l'estàtica, als jocs que els entrenadors que expliquen, ja sabeu, dissabtes i diumenges teniu partit, futbol sala, teniu partit al pavelló, teniu partit, és que sí, teniu l'afició, teniu la grada verda, teniu la il·lusió de cada dia dels entrenadors i entrenadores que comuniquen sus entrenadors. I tot això és el món de l'esport, el món de la comunicació, que jo sempre comunico sempre endavant els nostres jugadors i jugadores, la ganes, la llibertat de fer una bona afició i una bona companyia d'aquests grans jugadors, aquest nivell de futbol sala i el nivell tan important és el joc i de l'esport i també la base de tot, amics i amigues, tota gent m'esteu sentint, són ells, són els jugadors que fan sempre un club. Un club és l'afició, els entrenadors, els jugadors, el manteniment de la material, la qualitat i de ser una bona persona. Moltes gràcies a totes i a tots i aquesta ganes de fer una bona feina i una bona sentit als entrenadors, la bona feina, la bona animar els nostres jugadors que ells que estiguin ben concentrats cada partit i cada entrenament i estimar que ells que fan, els nostres colors, el nostre escut, els nostres sentiments de cada partit i animar que marquem gols i guanyadors que som. Som els millors i som de Canet de Mar. Moltes gràcies a totes i a tots de les persones que esteu sempre sentint el meu entrevistes, les meves informacions i tot això. Per YouTube, per Instagram, per tot arreu de la comunicació. Moltes mercès. I tot cor, una gran abraçada. Va viejo que vas a correr.